Precisament avui volem parlar amb la Rocío Manzano. Ella és actriu, directora i productora i sòcia de la cooperativa NUS, formada per professionals de les arts escèniques que desenvolupen accions i processos de transformació des d'una perspectiva feminista i comunitària. Un dels treballs de la cooperativa de NUS va ser precisament la guia per a incorporar la perspectiva de gènere al món del teatre, que es va fer sobretot dedicada dins l'àmbit professional, i va tindre el suport de l'Institut de Cultura de l'Ajuntament de Barcelona. Precisament fruit d'aquest treball i altres projectes, la cooperativa NUS va rebre el guardó del Premi de la Crítica a les contribucions feministes de les arts escèniques Maria José Reguer del 2021. Rocío Manzano també ha participat en l'estudi que abans hem comentat de la cultura i desigualtat a Barcelona i malauradament avui la Rocío no ens ha pogut acompanyar en directe per motius d'agenda, però l'hem pogut entrevistar aquesta setmana i si voleu recuperem l'entrevista. Doncs vinga, l'escoltem. Bon dia, Rocío. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Bon dia, encantada d'estar aquí. Més enllà de les quotes paritàries entre obres de directors i directores en les programacions i cartelleres de les sales i teatres d'arreu de Catalunya, quines qüestions afecten el fet que tinguem unes arts escèniques desiguals? Bé, doncs primer que d'entrada tenim una llei sobre paritat que ningú no està aplicant, que hauria de ser aplicada i que no s'està fent, i després també nombrar que això de les quotes en realitat sempre ha existit, que abans la quota era programar 100% homes, el que passa que era una quota no escrita i invisible, que es donava per feta i que funcionava així. Però bueno, dit això, pel que fa a la desigualtat, no només la veiem en el tema de que homes o dones que es programin, sinó també en les maneres de fer, de com es porten els projectes, no? Que són més masculinitzats, més proactives o més proclives als abusos de poder i on les cures no estan ben vistes i no són centrals, no? Això com a nivell de maneres de fer. Pel que fa als temes, es tracten temes que acostumen a ser problemes del primer món sobre l'experiència del punt de vista de l'home blanc, cis, de classe alta, no? Que al final és qui té l'accés al mercat del teatre. Per tant, els temes que es tracten estan fets des del punt de vista d'aquests homes, no? I després la pròpia precarietat del sector, que afecta molt més a les persones més oprimides pel sistema, no? A les dones o a les persones dissidents de gènere, a les persones amb menys recursos, que poden invertir menys temps i menys energia, i menys energies en estabilitzar el sector, les persones racialitzades, no? Són com les primeres en caure quan alguna cosa no va bé, no? I això no es visibilitza, el fet de per què cauen, no? És com si fos una cosa personal, jo tinc el problema de que no estic podent fer teatre i en realitat és una cosa més social i més estructural. O sigui que és complex perquè toca moltes coses, no? En els temes, en la forma, en el contingut, en tot. Perquè una altra de les desigualtats que moltes creadores també exposen és, a part d'aquest sostre de vidre que hi ha en el món de les arts escèniques, és la pressió que suporten, no? Que sembla que pel fet de ser dona, no, les exigències siguin més altes, no? O que no es pugui tindre el dret d'equivocar-se. Sí, totalment. Bueno, això passa en el teatre i passa a tot arreu. Al final el teatre és un símbol més, no? És una part més de la societat, per tant actua igual. Quan programen dones no conegudes, especialment, sempre hi ha la sensació de que és l'oportunitat, no? Perquè en realitat és que és així, no? Has de brillar, has d'estar per sobre, no? A sobre que em donen l'oportunitat, l'ha d'aprofitar, no? I en canvi amb els homes hi ha una mica més de manga ampla, també perquè hi ha una validació d'entrada que és social, no? Que és simbòlica i que no es fa conscientment, que d'entrada es valora més positivament les coses fetes pels homes, tot i que puguin tenir la mateixa qualitat que una dona, no? O sigui, moltes vegades diem que haurem arribat a la igualtat quan una dona pugui fer una cosa mediocre, no? Perquè moltes coses mediocres que fan els homes, passa sense pena ni glòria, però si una dona s'equivoca i fa una cosa que no brilla, doncs ja està, vas tenir l'oportunitat, si no l'has aprofitat, adeu. Passem als continguts. Una altra de les qüestions criticades pel feminisme són els temes i continguts tractats en les obres i espectacles, no? Com es pot trencar aquest androcentrisme dins les arts escèniques?
pues per mi que qui ha d'escollir què és programi gent més diversa, no? Si el món només ho explicaran els homes, ho explicaran a la seva manera, que està molt bé, però que ja han tingut una sobrerepresentació de certes mirades, no? Jo sempre poso l'exemple del món del cinema, que és més fàcil d'entendre. Quantes vegades hem vist pel·lícules de la Segona Guerra Mundial des del punt de vista de l'home que combateix, no? I en canvi hi ha altres punts de vista sobre la guerra que no s'han explicat, no? No només passa per explicar temes que tinguin a veure amb la feminitat, que també està molt bé, sinó amb altres temes que puguin abordar-se, que tot i que siguin temes tradicionalment associats a la masculinitat, que es puguin veure des del punt de vista de la dona, no? Pues, la pel·lícula de la guerra de les dones que es quedaven a la retaguardia o de les persones que es quedaven tenint cures perquè les societats seguin funcionant més enllà del combat. És com, bueno, pues una mica funciona així. Sí, de fet, no, es poden tocar totes les temàtiques perquè el gènere és transversal, no? Vull dir que la forma de la mirada, no? És en tots els àmbits, no? Sí, sí, que també, o sigui, que jo crec que està molt bé que treballem temes associats a les dones o a la feminitat perquè tradicionalment no s'han tocat, però també tinc ganes d'abordar altres temàtiques que sempre han abordat els homes des del meu punt de vista, no? Que no només ens quedem a allò de les obres per dones, no? O temes de dones. Què vol dir temes de dones? Quan es parla de maternitat és un tema de dona? O sigui, alguna cosa compartim totes les persones que estem en el planeta és que hem nascut, no? Del ventre d'algú, per tant, més universal que això, no? I encara tenim aquesta mirada dels temes de dones, entre cometes. Sí, sí. Parlem una mica més des de dins. El moviment o el fenomen aquest que va haver-hi del Me Too, no? Amb el trencament de la por a denunciar les agressions i les violències masclistes dins, no? del món professional, van suposar un abans i un després? Per mi, per com funciona l'estructura, molt poc, perquè va ser més simbòlic que després real, en què hagin hagut canvis molt profuns, però sí que va suposar un empoderament i una validació entre dones, no? Van començar a poder explicar les nostres històries i ens van validar entre nosaltres, no? Que abans era, bueno, doncs si alguna cosa haurà fet ella, no? Perquè l'hagi passat, que era la visió que es tenia fa uns anys, sí. I ara han passat al jo crec germana, no? I aquesta sororitat doncs l'hem vist també ara, doncs en el cas de la Giselle Pericot a França, o en el cas de la Manada, hem començat a posar el focus en qui està fent l'agressió i no en les víctimes ni en qüestionar-les, sinó en creure-les, perquè tradicionalment han estat com bueno, doncs no cregudes i infravalorades, no? I jo crec que aquest canvi sí que em sembla també potent, el que passa que ara falta doncs, canviar l'estructura que permet que això passi, que segueixi fent que al final qui fa els abusos estigui validat per la societat, no? D'alguna manera. Però, o sigui, dins de l'àmbit professional, no? Me'n recordo, no?, d'haver llegit a la vostra guia que hi havia doncs, aquest tracte de cures en determinades escenes o en determinats, no?, a l'hora de tractar els cossos, no? Sí, el que passa és que per mi, el que deia, no, si al final programem gent diversa és més fàcil que acollim certa diversitat en la manera d'enfocar-ho, no? I jo crec que introduir les cures no ho estan portant des de l'estructura, al final és quan ens programen a gent més diversa apareixen aquests temes més sobre la taula, no? Clar, bueno, però no és condició sine qua non, no està passant perquè estigui passant, sinó perquè hi ha gent que ho estem portant allà. També la precarietat fa que, per exemple, en les companyies més precàries és més fàcil, per exemple, una certa horitzontalitat o també amb un tema generacional que companyies més joves, per exemple, tenen molt més com integrat això de les cures, no? En canvi, en companyies molt més grans, això de les cures què és? Que no em vinguis amb històries i aquí s'ha fet sempre així i això funciona així, no? Jo crec que també hi ha el relleu generacional, més la precarietat, més el canvi de model que també està passant a la societat, poquet a poquet, però també està passant, fa que ara sí que aquests temes estiguin una mica més en el centre, no? Tot i que d'una manera residual respecte a qui té el poder, però bueno, fora dels focus de poder això està començant a funcionar així. Els canvis han de venir de dins del món de les arts escèniques o nosaltres, com a públic, també podem incidir i contribuir al fet que tinguem un teatre més equitatiu i més just?
Clar, igual que, per exemple, en el consum dels aliments. Com a consumidores tenim un gran poder, en el món de la cultura passa igual, no? Pues com podem contribuir donant suport a certes sales petites que sí que estan programant d'una manera més diversa, informar-se quines són les condicions que hi ha darrere dels espectacles, no? Preguntar, escriure a les companyies, saber quan... No? Això, per exemple, a Barcelona passa molt, que moltes vegades quan s'actuen als teatres el teu sou depèn de la gent que vingui a veure't. No tens un sou, no? Això passa molt. Pues, saber aquest tipus de coses ajuda a poder escollir què vull anar a veure, no? O anar a veure espectacles que a priori semblen més arriscats, no anar a veure una mica el de sempre, perquè si no pues, seguiran programant el de sempre, no? Seguir les trajectòries de les dramaturgues i directores, pues, seguir-les, veure què estan fent, interessar-se una mica. En resum, seria informar-se, tenir perspectiva crítica i estar disposada a assumir una mica de risc, no? De sortir una mica del que ja ens va bé i anar a veure altres coses, no? Potser. Molt bé. No sé si vols aportar alguna cosa més entorn a aquest tema que avui tractem a Calidoscòpia. Mira, hi ha una cosa que a mi m'agrada molt, que sempre parafrasejo a la Carla Rovira, que és per canviar una mica el focus, sobretot a manera de les quotes, que a vegades em fan molta por, però que és, en realitat estem demanant 50-50, no? 50% dones, 50% homes, des d'una manera molt binària, però bueno, estem reclamant que com a mínim això, quan en realitat hauríem de reclamar que hem estat 2.000 anys que el teatre s'ha fet per homes, no? Durant 2.000 anys. Lo just seria que ara diguem 2.000 anys les dones i les dissidents i després ja fem 50-50. Ho dic per la gent que li té molta por a les quotes, que és una manera d'enfocar-ho, que dius, mira, doncs sent així tampoc ens sembla tan malament això de 50-50, no? Com a anècdota una mica. Molt bé, doncs moltes gràcies, Rocío, per les teves aportacions i la teva atenció aquí a Ràdio Esparreguera. A vosaltres, moltes gràcies.